La Fila Marrakeix, que dins de 2 anys serà capitania, ha organitzat una fira amb moltíssims puestos relacionats a la Fira dels Moros i Cristians per donar a conèixer per tota la comarca les opcions que tenen tot el món a l'hora de festejar aquesta tradició. Bueno, jo és el primer any que vinc així perquè no havíem estat mai, m'havien invitat i han vingut així professionalment a exposar uns maniquins i espero a 3 anys tornar i fer una bona muntació, perquè clar, m'ha pillat un poc de sorpresa, però veig jo que això és interessant. Jo no decidí vindre amb més maniquins per al pont a la via, però si alguna vegada m'han dit que se fa cobert, doncs sense ningú problema vindrem. Fem arqueologia gastronòmica. I en què consisteix? En recuperar totes les receptes antigues dels pastissells moros que n'hi havia per tota Espanya. Per exemple, a València se n'han quedat uns quants, com l'Arnadí, la Moixàmana, el Jardí del Cadi, un pastisser de dàtil de la zona d'Elx. La paella és d'origen morisco, sí, perquè es feia de les sobres que donaven als que quidraven a l'oració en Ramadan, perquè sempre sobra molt de menjar, i de totes les sobres mesclat feien la paella, des de l'origen de la paella. Jo estic content, la gent està contenta, però quanta entrada n'hi ha? No tinc ni idea. Quan acabem la fira ja sabrem si ha vingut molta gent, poqueta gent, però de moment molt content perquè la veritat és que s'ha manejat més del que nosaltres ens pensàvem. Bueno, el primer any, que va ser fa 4 anys, érem 11 o 12 stands. Enguany ne som 50, i la veritat és que n'érem 70, però hem tingut que tallar per algun lloc i al final reduirem 20 perquè l'espai ja no ens donava per a més. Però perfecte. Sí, tota la gent que ha vingut a expositar ha vingut de baix, és a dir, han fet un intercanvi, nosaltres cobrem una xicoteta d'entrar, la gent que vol ofertar el que vulgui, ho regalen l'entrar, i així el que tens que fer és tractes comercials, és a dir, qualsevol fila pot vindre així, llogar un tratge, fer tracte de preus, es trata d'això. Una fira comercial realmente. Un éxito total. Estamos viendo de que la gente ha respondido y lo que más me agrada es que veo muchísima gente de la comarca, es decir, ya no de Oliva, sino de gente de poblaciones, tanto de Ròtova, de Denia, de Miramar, Presidente, es decir, muchísima gente. Y es el fin que teníamos más que nada pues era llevar la fiesta y yo creo que que sí, que la verdad se ha dicho. Contentísimo. Es una cosa que nosotros lo hacemos de capitanía en capitanía, es decir, hasta dentro de 6 años no haremos otra, porque es uno de los actos que se hizo la primera vez en el 2006 y ahora se vuelve a hacer cara a la capitanía que tenemos en el 2012. Entonces, trabajaremos y se hará mucho más. Aunque ya, por ejemplo, desde UNDEF y gente me está diciendo, ¿y por qué no lo hacéis todos los años? Pues será una cosa que nos tenemos que plantear, pero ya te digo que lleva mucho trabajo. Arreglo de fuego ahora, Fernando, todo lo que puedas. Aquí en Valencia ya, cuando subimos de Denia hacia arriba, ya son paellas valencianas, pero nosotros no, nuestra especialidad son los arroces de Alicante, que es el arroz con garbanzo y pimiento, que es muy gustoso y está muy exquisito. ¿Quieres decir que la paella, en cuanto pasas de Denia, cambia totalmente? Sí, aquí lo tomáis de otra manera y tal, y se hace con otro gusto y con otras medidas, y sí, eso es lo que ocurre. Pero la paella, la original, es la valenciana. Claro, sí, claro, por supuesto, la original y la universal es la alicantina. Yo voy a Londres y voy a Europa, voy a Múnich, en Alemania voy todos los años, a Londres también con la Agencia Valenciana de Turismo, y sí, quedar tranquilas que las paellas allí son las que yo hago, son valencianas. Són trajes especials per a les capitanienes, que tenim a Alfonso Bosch, este es de la Capitanía Cristiana de Sant Ahí tenemos al señor presidente de Sant Mañó.